Bones tardes. Començant la sessió plenària. El primer punt, aprovació de les quatre actes de sessions anteriors. Intervencions. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Expedient, segon punt, expedient 707-2007, modificació dels elements corresponents a les instal·lacions temporals del contracte de gestió integral i explotació d'instal·lacions temporals a la platja de Cala Sanau, temporada 2018. Vale. Això, com sabeu, se va demanar l'autorització de demarcació de costes dia 23 de març del 2018. Mos varen contestar dia 23 d'abril del 2019 varen acordar la pròrroga per la temporada del 2018. Dia 7 de juny va arribar la segona autorització, aquesta segona autorització de que a la platja de Cala Sanau no mos havien autoritzat les 5, 10 taules i 40 cadires, però mos havien dit que anàvem sobrepassats de l'ocupació de la platja. Varen fer una al·legació demanant que si el que volíem era recuperar espai de la platja, el que havien de fer era reduir hamaques i parasols, ja que les 5 taules o 10 taules, 20 cadires o 40 cadires, anaven dins els mateixos metres d'ocupació. Costes va entendre el que li explicàvem i per tant mos va donar la segona autorització de Costes. Vale. Tenim els informes d'intervenció de que s'ha de practicar una liquidació de 2.112 en 30 euros i el punt tal vegada important és que s'acord en el darrer pàrrec de l'apartat 2 del plet de clàusules administratives que regeix el present contracte pertoca procedir a una liquidació de 422,46, que vol dir que el plet actual contemplava que poguéssim fer aquesta modificació. Intervencions? Va. Passa a llegir els acords. Primer, modificar a la temporada 2018 els elements corresponents a les instal·lacions temporals del contracte signat en Massum Beach, Mallorca, SL, per a la gestió integral i l'explotació d'instal·lacions temporals a la platja de Cala Sanau, d'acord amb la segona autorització de la demarcació de costes. Les instal·lacions temporals autoritzades a la platja de Cala Sanau són les següents. Hamaques, 38, parasols, 19, caixes de seguretat, 2, quiosc bar, 1, torre de vigilància, 1, caseta de socorrisme, 1, dutxes, rentapeus, 1, velomars, cap, embarcació en salvament, cap, punt d'atracament, 1, escalera, cap, plataforma flotant, cap, taules, 10, cadires, 40, màstil de senyal, 1, cartells informatiu, 2, volei platja, cap, passarel·la, mobilitat reduïda, 1, mòduls lavabos, 1, balitzament de plàgia 1. Segon, comunicar a Massum Beach, Mallorca SL, que dins el termini de 15 dies a partir de l'endemà de la notificació d'aquest cost procedeixi a abonar la quantitat de 2.112,30 euros corresponents al cànon per l'increment de l'autorització de les taules i que diries a la platja de Cala Sanau, per tal de donar compliment a l'establert a la clàusula 2 del plec de condicions que en relació al cànon a abonar segons el nombre de taules i cadires autoritzades. Tercer, comunica aquest acord al contractista Marc Porsum Beach, Mallorca SL, i al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? No. Punt número 3. Expedient 1549/2017, cancel·lació
de la garantia definitiva de servei de bar cafeteria de l'esportiu Guillem Timoner. Vols comentar? No, simplement després de, del temps no. que ha passat reglamentari se torna la fiança que s'havia deixat per part de l'anterior legislador. Intervencions? Per tant, els acords són cancel·lar la garantia definitiva del contracte relatiu al servei de bar cafeteria al poliesportiu Guillem Timoner, expedient digital 1549/2017. Segon, retorna al senyor Tomàs González Crucera la garantia constituïda a favor de l'Ajuntament en metàl·lic per un import de 3.000 euros. Tercer, comunicar aquest acord al senyor Tomàs González Crucera i el Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipals. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? No. Expedient número... Punt número 4, expedient 435/2018, resolució dels recursos de reposició interposat contra l'acord de ple de 19 d'abril de 2018. De designació de jutges de pau titular de Felanitx. Bueno. Això ve d'una sentència que se va presentar en aquest ajuntament, d'un recurs que va presentar en aquest ajuntament en contra de l'acord que hi havia hagut de la desnomenament per part del senyor Caldentell. En principi, les condicions legals que s'estableixen és espanyol, major d'edat, i no està en curs en cap de les clàusules d'incapacitat que estableix l'article 330 de la llei orgànica del poder judicial. L'òrgan competent per designar si les persones triades per l'Ajuntament reconeixen o no les condicions és el Tribunal de Justícia. Per tant, una vegada designat per l'Ajuntament, serà la sala del Tribunal Superior de Justícia que enjudiciarà si la persona proposada de l'Ajuntament reuneix les condicions o no. I consta que la publicació de la jutgessa de pau va ser dia 2 de maig de 2018, en el butlletí oficial número 59, dia 12 de maig del 2018. Intervencions? Vale. Els acords són, primer, desestimar el recull de reposició en registre general d'entrada número 2542/2018 de 8 de maig de 2018, que s'ha interposat contra l'acord del ple de l'Ajuntament de Felanitx de 19 d'abril de 2018 de designació de la senyora Maria Àngels Oliver Sola per al càrrec de jutgessa de pau de l'Ajuntament de Felanitx. Segon, notificar el present acord a les persones interessades. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Expedient número 5, aprovació del compte general 2017 pel Centre Cultural de Felanitx. Senyor Pere Mestre. Bé, això un pic que ja ha passat l'exposició pública, no ha hagut cap al·legació, ara ja s'aprova definitivament i s'ha tramitat cap a la sindicatura de Greu. Ja han enxalat un parell de ballades, tant, no tant, si hi ha la Cidivia, els... Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Expedient número 6, aprovació del compte general del 2017 de l'Ajuntament de Felanitx. Senyor Pere Mestre. Bueno, el mateix, el Centre Cultural ha deixat l'Ajuntament. Intervencions? Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Ah.
Punt número 7. Expedient 1949/2018. Determinació de càrrec de la corporació amb dedicació especial. Això és simplement l'únic que fa és tornar-se a dur a ple les dedicacions del 100% d'en Joan Ximena Guilmés en les àrees d'urbanisme i pla de mobilitat i les de Jaume Montserrat Baquer, que són valia, coordinació de regidoria, representació institucional, governança, agricultura, camins, turisme, platges, trànsit i circulació, policia local i modernització. Intervencions? Els acords són, primer, establir que la valia de l'Ajuntament de Felanitx i la regidoria d'urbanisme i la de mobilitat exigiran el règim de dedicació exclusiva del 100% de dedicació, d'acord amb el que es detalla. Jaume Montserrat Piqué, valia, coordinació de regidories, representació institucional, governança, agricultura, camins, turisme, platges, trànsit i circulació, policia local i modernització, dedicació 100%. Joan Ximena Guilmés, urbanisme i pla de mobilitat. 100%. Segon, mantenir l'acord adoptat mitjançant sessió extraordinària de l'Ajuntament ple de dia 25 de juny del 2015 respecte a l'establiment de la resta de càrrecs de la corporació que s'han d'exercir amb dedicació especial. Vots a favor? Abstencions? En contra? Punt número 8, expedient 1894/2018, retribució del càrrec en dedicació exclusiva i parcial i de les indemnitzacions per assistència als òrgans col·legiats. Bien, aquí simplement el que se fa és que se trasllada el sou que corresponia a la funció de regidor en les que corresponien en les funcions de batllia. Simplement se canvien els imports. Intervencions? Vaig a llegir els acords. Primer, establir amb efectes de dia 18 de juny del 2018 la retribució del càrrec de batllia en règim de dedicació exclusiva en 43.294,16 i establir amb efectes de dia 13 de juny de 2018 la retribució de l'àrea de gestió d'urbanisme i pla de mobilitat en un règim de dedicació exclusiva de 32.928,84 euros. Import que resulta d'aplicar a les retribucions aprovades a la sessió extraordinària de l'Ajuntament ple de dia 25 de juny de 2015. Els percentatges d'increment de la llei de pressupostos de l'Estat ha fixat per al personal i el servei de l'administració local durant el transcurs dels distints exercicis, tal com es detalla a continuació. Membres de l'equip del govern, Jaume Montserrat Baquer, àrees de gestió, batllia, coordinació de regidors, representació institucional, governança, agricultura, camins, turisme, platges, trànsit i circulació, policia local i modernització, dedicació 100%, retribució 43.294,16. Membre de l'equip de govern Joan Ximena Guilmés, àrea de gestió, urbanisme i pla de mobilitat, dedicació 100%, retribució 32.928,84 euros. Segon, aplicar manualment a les remuneracions anteriors els percentatges d'increment que la llei de pressupost de l'Estat fixi per al personal de servei de l'administració local. Tercer, mantenir els acords adoptats mitjançant sessió extraordinària de l'Ajuntament de ple de dia 25 de juny del 2015 respecte a la resta de retribucions i indemnitzacions pels membres de la corporació. Quart, publicar aquest acord en el tauler de dictes de la corporació, en el tauler d'anuncis electrònic i en el BOI, en compliment del que disposa l'article 75.5 de la LBRL. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Mocions? Perdona?
Sí, estudi i resolució de les mocions que es puguin presentar a punt 9 a l'urgència del qual et sigui declarada de forma legal. Farem 5 minuts de recés. Perdona, si els ho vols explicar primer? No, cap problema. La primera que presentàvem és el tema de que s'han tancat fins al gener de 2019 les ajudes per a desenvolupament rurals, s'han tancat les tres línies d'ajuda que hi havia, amb una vaga excusa de que hi havia retrasos i tot això, i han tancat a meitat d'any una via d'ajudes que s'havia podien tramitar durant tot l'any, ho han tancat. I s'altres, que em pensava que presentaríeu vosaltres, i ja que vosaltres no la presentau, ja que nosaltres sempre estem d'acord amb el tema de règim especial de les Illes Balears, ja que durant aquests mesos en aquest ajuntament s'han aprovat mocions per defensar el règim especial de les Illes Balears, hem estat d'acord o no hem estat d'acord, però com molt mestosos, mai hem votat en contra, pues ara que s'ha dit que no se donaria per ara, pues reivindicar el mateix que havia reivindicat aquest ajuntament. Molt bé, 5 minuts.